L'Hospitalet ha acollit la primera gran competició de l'any de jugadors d'Scrabble. La Copa Llobregat, que organitza L.H. Escarràs, va dirigida a jugadors de fins a 1.800 de rànquing i té premi per als 3 primers classificats, per la millor jugada amb la doble L de Llobregat i per al millor debutant. La competició té un format clàssic de 1 contra 1 i se celebren 5 rondes dividides entre matí i tarda. Per als jugadors que tenen més d'aquest nivell, també organitzen una competició amistosa. Força de gent que ja fa molts anys que estan en la segona divisió i, per tant, venen sempre. Alguns dels que participen avui, per exemple, sí que han guanyat o han estat molt ben classificats en altres Copes Llobregat, però també tenim algun debutant o gent que fa no sé, 2 o 3 campionats només que ha participat i llavors és força nova i encara s'hi està habituant. Sí que és veritat que notem que aquests últims anys hi ha algun debutant més. També pensa que vam estar molt temps aturats en tema pandèmia i això va trencar una mica, però sembla que s'està recuperant i s'està tornant a agafar el ritme d'abans i potser venint algunes persones noves. En la cita hi tenen cabuda tots els nivells i és una gran oportunitat per poder mesurar-se amb jugadors que han participat en competicions internacionals. El hecho de poder viajar, conocer nuevos países, personas en todo el mundo, pues es algo que es muy atractivo en este juego, ya que los mundiales son anuales, entonces te puedes permitir, en dado caso, viajar y conocer el mundo jugando Scrabble. En el tablero hay competitividad, pero al final es una gran familia que siempre hay gente ayudándote e impulsándote. Es la segunda vez que juego Scrabble, realmente no he jugado nunca, es la segunda vez que me siento delante de un tablero, pero es muy divertido. Pues la experiencia es increíble, la verdad, la gente es muy amable, muy simpática y la verdad que te hacen sentir muy acogida. Per a aquells que vulguin provar d'encreuar mots, L.H. Escarràs organitzarà partides el pròxim 17 de febrer dins els actes de renovació de la Flama de la Llengua Catalana.